Jo toco en tu la ràpida creixença de l'arbre que ets, uns principis de selva. Ritus lunars, celeritat de fusta, la sang veloç en allò successives, la saba en fils de nervis, de tendons per tot arreu florint inesperats. I encara més, com qui veu en el cor del llum, jo toco en tu la música, contagiat i desbordat de sobte. L'ull ancestral i l'originari riu, la noció terrestre de la festa, l'atracció de corrents o vertigents. Tu, ritmes sols i d'una pell que crema tan sols tocant amb la punta dels dits. En temps antics, gravats minuciosos, hi havia mans, i torres, i merlets, i amor intens, de plana irreversible, i rius molt grans, i florestes propícies. Creuava els anys, el renill d'un cavall, com una font oculta entre les fulles, o com un nu de faig sota la lluna. Aquest amor que per tu jo sent, fondo. Té en aquell temps l'arrel convulsa encara.